En aquest vídeo us explicaré com era el campus de la Universitat de Roskilde. Aquest no estava situat a Roskilde en si, sinó a un petit districte cap al nord-est. Tot i així estava a 5 minuts de la ciutat en tren, a 10 en bicicleta i a 20 a peu. A part, estava a 25 minuts en tren de Copenhagen. Realment es notava la diferència entre si vivies al campus o no, ja que tota la vida social estava concentrada allí. Era on hi havia tota la gent internacional. A Copenhagen anaven més aviat els que es quedaven 2 anys a estudiar màster i a Roskilde hi havia alguna gent que no havia aconseguit trobar pis al campus. Les cares no les tenies tan vistes, no venien tan freqüentment. Hi ha 3 tipus de residències al campus: Rockwool, Colibrien i Koralen. El primer, Rockwool, era un edifici de 5 plantes amb un pis a cada una. Aquest es compartia entre 4 persones. Hi havia una sala comuna amb una cuina i 2 lavabos i després hi havia 4 habitacions. Rockwool era la residència que estava més a prop de l'estació de tren i del súper. Després hi havia Colibrien, que eren passadissos llargs de 14 habitacions amb una sala comuna compartida i després una cuina bastant gran perquè era per 14 persones. Ja sóc a la meva habitació! Si me la imaginava és petita, tinc un munt d'espai per mi. Les habitacions tenien lavabo privat. El bo de Colibrien és que a dalt de tot hi havia la sala de les rentadores, que més que una sala de rentadores era una sala de festes. Era una planta supergran amb una petita sala on hi havia 2 rentadores que sempre fallaven i una secadora. La majoria de festes es feien a la laundry, que era l'espai més gran. Era ideal, la veritat, tindre la sala de festes a dalt teu i poder baixar als lavabos o el que fos i tornar cap amunt quan volguessis. Després, la residència més apartada era Koralen. Se ve Koralen des d'aquí, sobre todo. Koralen és un edifici molt gran i modern, amb passadissos llargs plens d'habitacions. I cada X habitacions hi ha una cuina compartida. Tot i que cada habitació tenia propi lavabo i pròpia cuina. És la que té les habitacions més grans i també els lavabos més grans. El problema de Koralen és que és més solitari, rotllo hotel. Colibrien era més familiar. Molta gent li agradava més Colibrien per això, per la vida social. Això sí, moltes de les festes també eren a Koralen. I bueno, com he dit abans, era la més apartada, que realment no està tan lluny, perquè a Trekroner no hi havia res tan lluny, però cada cop que havíem d'anar de Colibrien a Koralen de festa, era un pal perquè quan havies d'anar a les tantes de la nit amb tot el fred cap allí dalt, notaves la distància. Una altra cosa a destacar és la biblioteca. És un edifici preciós, molt transparent. Amb el teu carnet de RUC i la teva contrasenya, el teu PIN, pots entrar-hi sempre que vulguis. Està oberta fins a les 12 de la nit i jo em vaig quedar per Nadal i també està oberta, que tots els dies pots accedir-hi amb el teu carnet. Això sí, hi ha unes hores que tanquen. Davant de la biblioteca, un altre edifici a destacar és l'Students' House, un lloc on els danesos estaven bevent sempre i potser tu sorties de la biblioteca i hi havia una festa muntada just davant. La cervesa està a 10 corones, hi ha un futbolín gratis. Aquí també, a part de beure cervesa, al pis de dalt hi ha una sala amb molts de llibres i una cuina on, quan estava jo, se feien els International Dinners. Cada dimecres hi havia un sopar d'un país diferent. Come to Rook Bar, come to Student House. We have drinks, really nice cafe. We have board games that you can play. We have nice events. And if you want to be a volunteer, just feel free to join. Després també hi ha la cantina on pots anar a dinar. Tancaven a les 2:30 a la cuina. Estem dinant a les 12. I a les 3 tancada del tot. Conclusió, a Trekroner no et faltarà de res perquè hi ha súper, hi ha tren a prop, hi ha biblioteca, hi ha el que necessites, tot està a prop. Menys l'edifici al que jo anava a estudiar. Hi ha la gent, però sí que arriba algun punt en què et canses del campus perquè no hi ha res al voltant, el més a prop és Roskilde i tothom estàvem buscant anar a Copenhagen tan aviat com poguéssim, tot i que és car, és de 10 euros anar i tornar cada cop, però és molt necessari sortir de Trekroner de tant en quant. Pel que fa als estudis no passa res. Teníem temps lliure com per anar als jocs, és a dir, no ens havíem d'estar tot el dia a casa, no, ni a la biblioteca.
no. Bueno, com heu pogut comprovar, jo vaig viure a Colibrien i és la que preferiria i recomanaria. També per la meva manera de ser. La gent amb què més em portava era de Colibrien i vaig passar molt de temps a la sala comuna. ¿Cuántas horas llevamos así? Pues 6 horas y media, más o menos. 6 horas y media en esta mesa. Bueno, jo sempre estava amb gent, realment. Poques vegades vaig estar a la meva habitació. Vaya. Ok. I per això m'ha agradat molt Colibrien i ho recomano. També vaig tindre la sort de que el meu passadís era el que més internacionals hi havia. És a dir, Colibrien són uns quants edificis amb 2 passadissos, un a baix i un a dalt. Se ve my room? No, està a l'altre lado. I el meu passadís era l'únic de Colibrien que estava ple d'internacionals, perquè molta gent vivia amb danesos i era un rotllo diferent. Hola, estamos aquí en la cena de... Claro que estoy grabando, ¿qué te crees? Era un rotllo diferent viure amb gent que estava com tu d'Erasmus. A Colibrien, un dels dies sense wifi, vam tindre la genial idea de fer això. Posar fotos de les nostres cares amb un filtre de Snapchat a la porta de cadascú. Era claro. Clar que després hi havia els que no sortien de la seva habitació, però en general inclús vam decorar totes les parets amb fotos i donava molt bon rotllo entrar. She's been out for a week or a little more. Again and again and again, counting all these hours at night. A single cloud was passing by, hiding the moon behind the white. She always hid again. And years been fast in a row, but I didn't count. From time to time it felt like we had chosen different roads. Oh, the future is gonna be a new estate to you and me, at least in your eyes. And down to the upper side I can see